Hola, sóc la Rosa Maria. Hola, sóc el Joan Ramon. Hola, sóc l'Aina. Hola, sóc la Gina i tinc 5 anys. Hola, sóc la Gala i tinc 8 anys. Bones, sóc en Joan. Benvinguts al Pla d'Urgell, una terra on no trobarem serres ni valls, tampoc barracs. L'antiga residència dels Vilargets, però, continua marcant avui dia la vida dels seus pobladors. Riquesa natural, estanys i importants infraestructures hidràuliques com els canals d'Urgell. Aquest túnel fa 5 metres d'amplada per 6 d'alçada i va ser una de les obres més importants del segle XIX. Fa 5 quilòmetres de llargada totalment rectes, és a dir, que si ens posem en una boca del túnel podrem veure la sortida. Es van construir 13 pous a lo llarg del túnel. Per aquests pous servien de ventilació, per extreure el material i també per pujar i baixar els presoners que hi treballaven.